Terrassa treballa i participa des de fa anys per difondre els valors democràtics, els drets humans i la vocació europea amb l'objectiu de reforçar la cohesió social en un espai comú de diversitat cultural. Per tot això, la ciutat té l'honor ja de comptar amb dos dels quatre premis que atorga el Consell d'Europa. Sens dubte, és un guardó ben merescut, que reconeix l'esforç de la ciutat en totes les seves vessants, en prou del treball en xarxa per assolir una Europa unida i forta. Hem recollit també aquest esperit de cooperació. Gràcies a Europa hem pogut entrar en contacte i treballar colze a colze amb organitzacions semblants a la nostra a altres territoris del continent. En aquest camí de relació amb patronals, universitats, empreses i centres de recerca arreu d'Europa hem après que des del nostre país podem aportar molt valor. Per la Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa, la integració europea de la nostra ciutat i del conjunt de la nostra demarcació ha significat, sens dubte, un conjunt d'oportunitats per a l'activitat internacional de les nostres empreses i de la nostra pròpia institució. Un model d'empresa amb mentalitat oberta i competent, amb visió empresarial innovadora i amb vocació internacional i de creixement. En Terrassa, ustedes han logrado contribuir de una manera extraordinaria a la construcción de Europa. Quisiera aplaudir en particular, señor alcalde, sus innumerables acciones de sensibilización de sus ciudadanos con respecto a Europa. Por esta contribución tengo el honor de entregarle hoy, señor alcalde, la bandera de honor. Hace muchos años nosotros veíamos Europa desde aquí como un lugar en el cual había la democracia que nosotros no teníamos, un lugar en el cual se practicaba la libertad que nosotros no podíamos, un lugar en el qual havia qualitat de vida, un lugar en el qual s'estava desenvolupant un sistema d'estat del benestar que nosaltres no coneixíem. Europa que té molts reptes de present i de futur, molts problemes, moltes dificultats, però que ha recorregut un gran camí, un llarg camí de treball, d'implicació, d'ampliacions també, i que és un camí esperançador. La democràcia i la llibertat no és per sempre. L'hem d'anar cuidant, l'hem d'anar treballant, l'hem d'anar conquerint dia a dia. Nosaltres hem volgut construir Europa des de la ciutat de Terrassa, des del nostre territori, des del nostre sistema urbà, des de les nostres comarques, i construir aquesta Europa que us comentava abans, democràtica, en llibertat, de progrés, amb benestar, amb qualitat de vida per tots els europeus.